Que jo volia un ocell no va ser mai cap secret. M'agradava veure'ls amb les ales esteses en passar-nos per sobre com si ens beneïssin. Veia les ales com un tresor exposat i el tresor deia «Pren-me! Pren-me!» I jo volia un ocell. Un dia van passar tots els ocells del món per damunt del meu cap. Es va fer una nit intermitent, com la del foc. Tothom aixecava les mans i feia «Oh!». El dia dels ocells, en digueren. I jo, que volia un ocell, no em vaig veure cap aquell dia. En canvi, vaig veure una noia. La noia tenia un ocell. L'ocell no em va mirar, però la noia sí. I els meus desitjos d'ocell bateren les ales, arrencaren a volar, ompliren el cel intermitent. La noia vacil·là un moment i digué se te'n van! I el seu ocell aprofità l'instant, com haurien de fer tots els ocells, i escapar a volar d'una manera preciosa. Van quedar els dos aturats, un davant l'altre, i sense ocells.